Tot un nom de confiança també en carns per a la barbacoa. Arderiu patrocina el programa Territori. Aquesta és una activitat tradicional que es farà aquest dissabte al migdia a la zona de Calatona, en el parc de Calatona. Allà, un any més, esteu amb tothom, qui vulgui pot acostar-s'hi, això sí, visiteu, en aquest cas, truqueu amb la gent de l'Hogar Extremeño per saber quines són les condicions si voleu sumar-vos en aquesta festa. All down our necks and there'll be sun, sun, sun. All over our faces and sun, sun, sun. So what the heck, 'cause I'll be laughing at all of you. Tot un nom de confiança també en carns per a la barbacoa. Arderiu patrocina el programa Territori.